el Brillant, un dels personatges de la granja, sempre saludava amb la mateixa frase quan entrava al bar. Quina era? Lluís? Peles. Salut i peles. Correcte! Salut i peles. Repassem com estan els marcadors. Eloi, 75, remuntada, Ramon, 75, Aleix, 50 i Joan, 100. Molt bé, i el bé que t'ha sortit, la resposta. Lluís, 50. Està molt igualada la cosa. Més que mai, Atenció, perquè encara queda l'última prova d'aquesta ronda. És la del detector de mentides. Després d'aquesta sèrie de preguntes sabrem quins són els dos concursants que competiran en el duel final. Però abans, sapigueu que us podeu descarregar la sintonia dels 25 al vostre mòbil. Només heu d'enviar un missatge al telèfon que apareix en pantalla. Ara heu de demostrar que coneixeu els fogons de TV3. Perquè el convidat d'avui és aquest. Un fort aplaudiment per l'Isma Prado! Posarem aquí un set. Suposo que deus tenir moltíssimes anècdotes i fins i tot deus haver sentit a dir moltes coses sobre tu, Home, la veritat és que sí, a la cara i sense... A la cara i darrere, no? Exactament. Tu ens hauràs d'ajudar a confirmar o a desmentir aquestes llegendes urbanes que corren sobre tu. Vinga, sí? Som-hi. Doncs comencem. Doncs jo li passo les preguntetes a l'Isma. Moltíssimes gràcies. Sí? I tu quan vulguis. Doncs vinga. Quan era jovenet em gravava en vídeo cada dia al Bona Cuina i després feia les receptes amb la meva mare. És veritat? 3 nos i 2 sís. Això és veritat? Doncs no, francament no és cert. No és cert, no. Però tu n'havies ajudat a mare, no? Perquè de fet la mare treballava i clar, el meu germà i jo ens havíem d'alimentar al migdia, alguna cosa havíem de fer. I ve d'aquí la cosa? Una miqueta de tot, suposo, no? Per diferents circumstàncies de la vida. Molt bé. Molt bé, què anem per? Endavant. Sí, segona, sí. Tinc una bateria electrònica posada al vell mig del menjador de casa meva. És veritat? Aleix, faltes tu. Apreta. 4 sí, i un Joan que diu no per portar la contrària. Doncs bé, veig que la gent realment creu que estic bastant grillat. Que veig que realment... O sigui, és veritat? Sí. Bé, a mi no m'estranya tant, que l'hem vist en plans als Michael, ho ha fet bé, Bé, sí. Home, encara aquí en tubo, I els veïns devien estar contents, trobo, no, també? Suposo, no, perquè clar, ser electrònica doncs tampoc no fa gaire soroll. Em poso els auriculars... No, la veritat és que sí, no molesto gaire. O sigui, el teu és la música i els fogons. Bé, entre altres coses. Entre altres coses. Bé, ara, Isma, un moment, repassem marcadors. Vinga. Perquè això està avui molt igualat. L'Eloi 95, Ramon 95, Aleix 60, Joan 100, sempre vas per davant, Lluís 70. Anem a veure què passa, fem-ne una més. Vinga. Doncs vinga, la tercera. Vaig rebre una oferta d'un canal argentí per fer un programa de cuina i humor que s'hauria titulat Cocina para divorciados. És veritat? Bon dia. Què passa? Per què creieu que no? A veure, va, Ramon, per què creus que no li poden haver proposat aquest programa? Per intuïció, no ho sé, la veritat no ho sé, però no sé, no el veig. No el veus a Argentina fent un programa para divorciados? No el veig. Home, em feia un per solters, per què no para divorciados? No em veu tan divorciat. El veu forçat. El veu forçat, el tema. Bé, sapiguem si és veritat o és mentida, Isma. Doncs és mentida. Ei, molt bé, tots, molt bé, bona vista. Endavant, següent. Aviam. Em vaig tallar un dit durant la gravació d'un programa i vaig preferir continuar que aturar el rodatge. Vaig explicar com es cura una ferida. És veritat? 4 diuen que sí i l'Eloi porta la contrària i diu que no. Bé,
Això és veritat? Això és cert, això és rigorosament cert. Què dius ara? Em dius en sèrio? Sí, absolutament. Per què vols dir que és cert? Explica'm-ho això. Doncs bé, perquè estàs gravant programes i doncs al final... Vas tallar de veritat? Sí, em vaig tallar un ditet, però res, home, no un dit, en un dit, diguéssim, res, una esllavixadeta de res. I ens va anar bé perquè aquell dia vam poder explicar, mira, veus, si us fa això, primer desinfecteu-vos... O sigui que també domines la medicina. Home, ja m'agradaria, però... No, però molt bé, molt recorrent. Gràcies. Tornem a repassar marcadors. L'Eloi el 105, Ramon 115, l'Aleix 80, el Joan 120, el Lluís 90. Ara mateix el Joan i el Ramon passarien al duel final, serien els finalistes, però encara ens queda una pregunta. Espavilem, atenció. Aquí la tens. Aquí és aquesta? Ah, doncs no te l'has oblidat, ara sí, veuràs per què se l'ha passat de llarg. Tinc una jo mania... volia aquesta. Jo la volia evitar de totes maneres, ja però veig que es corre no la veu aquí. Corre massa la veu aquí. Escolteu el públic, ja veureu. Tinc una mania a l'hora de cuinar quan soc a casa. Ho faig despullat. És veritat? El tio, com me la deia, tu? No em creu capaç. No s'ho creu ningú? Però l'Isma amb un davantalet mono, no? L'efecte, imagineu-vos, no? Despullat amb el davantalet quan es gira amb el culet allò. Anem a saber si és veritat o és mentida, no riguis tant. Jo m'acolliria a cinquena esmena aquí, no? Però direm que és mentida, cuino. Per raons merament higièniques. Jo pensava que t'enganyaries una mica més. No. Sí, aquesta qüestió és veritat que s'ha de tenir en compte. Bé, doncs acabem de repartir els últims punts d'aquesta fase. Arribem així al moment decisiu, al moment de saber qui d'ells jugarà el duel final. I els dos finalistes d'aquesta nit són... el Joan i el Ramon! Moltes felicitats, nois! Enhorabona, molt bé! I molt bé, també. Està suat, el Ramon. Ha sigut la ronda més renyida. Us vull felicitar els altres també. I vosaltres què, aguantareu aquesta pressió? Es fa la que es pugui. Isma, jo demano un fortíssim aplaudiment per l'Isma Prados! En aquests 25 anys han passat moltes coses a TV3. Algunes no les heu vist mai més i potser us agradaria recordar-les. Sapiguem quin d'aquests moments va quedar-li gravat a aquest personatge. Doncs els meus records de TV3 eren en aquest cas per les sèries. Jo recordo moltíssim sèries com A Cor Obert o fins i tot Els Joves. Estaven genials, aquell punt de surrealisme que tenien era fantàstic, i a més pel temps que fa que es va fer eren com molt atrevits. Com està el papa? Que saps perfectament que no tinc ni idea de qui ets. No ens havies dit que la teva mare fos cambrera? L'últim cop que la vaig veure feia cantonades. I aquella cosa tan passa a l'Òscar, no? La casa plena de merda i no d'això. Aquí em sembla una cosa absolutament increïble i absolutament surrealista. Primer et podria rentar les mans! I ara actualment no ens atrevim a fer aquestes coses, veus? Quin fatxa! Concursants, us desitjo molta sort en el duel final. Bé, doncs ens plantem directament en el duel final. Joan Ferrús, 29 anys. És presentador i tècnic a Ràdio Sabadell. És aficionat al còmic i té una col·lecció impressionant que diu que ell mateix no sap ni quants en té. És que no m'atreveixo. Per què no m'atreveixo? Perquè seria una ruïna. Veure, si sumés tot el que tinc, ostres, potser m'anirien bé els 3.000 o 60.000 euros per comprar encara Per comprar còmics? Encara més. Bé, Joan, digue'm quina seria la teva imatge d'aquests 25 anys. Jo recordo molt entranyablement el Filibrim, perquè me'n recordo que molts vespres juntàvem tota la família, la mare, la germana, i ens posàvem a berenar mirant el Filibrim. I era potser una de les primeres imatges de recordar, estan tots en família mirant la tele. Molt bé. Molt bé, ara coneguem una miqueta el Ramon Solsona, que té 33 anys, és de Barcelona, treballa com a cap de sector en una botiga de bricolatge. Les aficions del Ramon: novel·la històrica i esports. Juga a futbol, dius que de tota la vida? Tota la vida.
Des de petitet? Des de petitet. De petitet. Parlant de petitets, té 2 nens, la Eva, de 6 anys, i el Pol, que només té 7 mesos. Sí. Cau la bava, Molt bé, sí. I els hi poses TV3 ja des de tan petitets? La Eva és al Club Super 3 i sí, jo veu TV3 molts dies. Escolta, i tu si haguessis de triar una imatge mítica, quin record tindries d'aquests 25 anys de TV3? Jo recordo berenar mirant el Pac-Man, els dibuixos animats. I berenava mirant el Pac-Man i m'ho menjava tot. I era... Sí, ens n'han parlat molt, d'aquests dibuixos animats. El Pac-Man és una reposició que jo s'hauria de fer coses. Molt bé, doncs Joan, una pregunta molt concreta. Per què creus que has de guanyar tu? Doncs no ho sé, perquè em faria molta il·lusió, doncs la primera experiència televisiva, portar-me un premi tan bo com aquest. Molt bé. Ramon? Per pagar l'hipoteca. Per pagar l'hipoteca. Una molt bona raó. Una raó com una altra. Molt bé. Mirem quins són els temes d'avui. Magazine